Hola, seguidors del blog, som els Amics de les Arts i estem deliberant ara mateix qui ha de guanyar el concurs Amics Versions 2. Jo ho tinc molt clar, és que no entenc perquè no us cava al cap qui és el guanyador, perquè és que és de calaix. És de calaix. Tu tens clar? Ho tinc claríssim. Mireu, jo, si voleu entendre el meu punt de vista, penseu que no podem minvar. Vull dir, estem aquí recolzats per tots aquests personatges que són importants, vull dir, que són els nostres antecessors, com els Amics de les Arts, el grup de música, nosaltres tenim tota aquesta gent al darrere. Tota aquesta gent van ser el jurat dels premis Amics Versions durant els segles passats. Sí. Però pensant, De fet, ha de guanyar el millor? Ha de guanyar el més interpretat? El millor vídeo? El millor No, cançó? ha de guanyar qui tingui més sentiment. Qui hagi deixat la pell per fer aquell vídeo, per fer aquella cançó, per fer aquella versió. Nois, tinc un guanyador, però crec que la decisió és fem un segon premi, fem una votació popular i que triï la gent, perquè ells mai s'equivoquen. Dos premis, m'estàs dient de fer dos premis? Dos premis. M'estàs dient de fer dos premis? Dos premis. Un triat per nosaltres i un de votació popular? Correcte. Porti una aigua, sisplau. Necessitem aigua. necessitem hidratar-nos. Sí, Jo estic altament sorprès d'aquest debat, estic aquí com expectant. Doncs És un moment important de la decisió. Vull dir, això i una altra cosa. Crec que hauríem de canviar les bombetes per bombetes de baix consum. Sí. Perquè això gasta. Que això Gasta gasta i no dona per parlar. Una cosa, i aquest dibuix d'aquí dalt, aquest fresco... No em va sortir millor, Edu, cada dia m'ho dius. Vaig fer el que vaig poder, vaig posar-m'hi i vaig anar Molt bé. fent. És que un diumenge no dona per tant. Sí. És molt gran, no, aquesta taula, per deliberar? Següent tema del dia. Següent tema del dia. Bé. Sí o no a les màquines de cafè al camerino dels concerts? Fins aquí la connexió. Deliberem.